Aquell dia, en primer lloc, van haver uns piquets al campus de Blasco Ibáñez. Allí hi hagué una primera càrrega policial brutal, on hi hagueren trencament d'ossos per culpa de les porres dels policies. Hi hagueren diverses contusions i, a més, hi hagueren 2 estudiants detinguts, un d'ells menor d'edat. Més tard, els estudiants i estudiantes van anar cap al carrer Colón. I durant tot el trajecte hi hagué una repressió policial també brutal. Cal dir que en tot moment els estudiants i les estudiantes tingueren una actitud completament pacífica front a l'actitud violenta dels policies. Ja al carrer Colón hi hagué una segona càrrega policial que fou la més brutal de totes, i en la qual hi hagueren desenes i desenes de ferits. Des de l'Assemblea d'Estudiants de València volem, en primer lloc, exigim la dimissió del senyor Peralta. Com a responsable... Volem la seva dimissió com a responsable de totes i cadascuna de les lesions produïdes als vaguistes i als estudiants i a les estudiantes el dia 29 de setembre. I denunciem enèrgicament, una vegada més, l'actitud brutal i violenta de la Policia Nacional Espanyola. Que fa just una setmana, en aquest mateix lloc, demostrava altra vegada la seva actitud antidemocràtica davant de la majoria que estem així avui presents. Fa una setmana, els estudiants i les estudiantes també ens vam concentrar així per denunciar els mateixos fets. I quan vam vindre ens vam trobar amb més d'una trentena de policies que ens van retindre, que ens van identificar, que ens van prohibir obrir pancartes, que ens van prohibir repartir pamflets on es denunciava aquesta mateixa repressió. I avui volem... No són funcionaris, són mercenaris! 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 Avui volem denunciar una vegada més aquesta repressió que cada dia patim els moviments socials de València. Prou repressió al moviment estudiantil, prou repressió a la classe obrera.